Després de 2 anys d'obres, el barri de Sant Martí recupera el seu centre d'atenció primària, ara també convertit en un centre d'urgències d'atenció primària. Aquest servei, però, encara no ha entrat en funcionament. Durant aquests 2 anys, l'atenció als pacients s'ha ofert en aquests mòduls provisionals situats a la plaça de la Infància. Malgrat que encara queden consultes per estrenar, com les d'odontologia, el CAP de Sant Martí ja ofereix servei als veïns del barri des del mes de juliol. El nou equipament ha suposat una inversió de més de 5 milions d'euros, té més de 3.500 metres quadrats i treballen un centenar de professionals. Una cosa bona ha estat que ha pogut ser el canvi durant el mes de finals de juliol i principis d'agost, amb la qual potencialment el nombre de visites o el nombre de ciutadans que venien al centre era menor, podia ser menor, tot i que realment ha estat un volum important de ciutadans i ciutadanes que han vingut al centre a visitar-se. Aquesta setmana ha començat a prestar serveis l'especialista en l'aparell digestiu i d'aquí a final d'any s'afegiran les consultes de reumatologia, cardiologia i odontologia. Molt guapo, està molt bé, molt guapo això. Eran instalaciones que venían de mucho tiempo atrás y efectivamente merecía una renovación. Sí. Al fer-ho nou, haguéssim pogut fer com allà a Ramon Turró, que hi ha pàrquing a sota i llavors amb un sol fet ja haguessin solucionat moltes coses. L'administratiu d'acollida és una de les novetats que presenta el centre. Es tracta d'una persona que s'encarrega de resoldre qualsevol dubte que tinguin els usuaris. Una altra de les novetats són els 10 minuts de consulta que els metges dediquen a atendre cada pacient i que ha provocat canvis en el sistema de funcionament del centre. Hem tingut de crear una roda de professionals que acullen el que es diu la visita del dia, la visita que aquell pacient necessita ser atès el mateix dia i aquella a vegades no és atesa pel seu metge de família o metgessa de família, sinó que és atesa per un altre professional que dona el servei aquell dia. La comoditat dels accessos i de la mobilitat per l'interior de l'edifici és un dels punts que més es va tenir en compte a l'hora de dissenyar el CAP. Per això s'ha apostat per les noves tecnologies, instal·lant pantalles audiovisuals per tot el centre, que entraran en funcionament en els propers dies. Estan les pantalles, la senyalització i després això que si tens algun dubte, de seguida te'l solventen sense problemes. A començaments de 2011 es preveu que ja estigui en marxa el servei d'urgències d'atenció primària, que permetrà resoldre urgències que no requereixen l'ingrés del pacient.